Una vegada més, el barri de les Tres Torres ha estat de festa major. Aquest any es va celebrar l'edició número 39. Són uns dies de festa que amb els anys ha esdevingut un dels events més importants al barri, on la implicació d'entitats i veïns és màxima. En aquesta edició, el gran esforç i el bon treball que ha realitzat la Comissió de Festes Majors de les Tres Torres ens ha omplert d'un munt d'actes i cultura en forma d'exposicions, música, dansa, sardanes, cinefòrum i ens ha portat pels espais més representatius de les Tres Torres. Una festa en el que volem és que, per una banda, els veïns de les Tres Torres puguin gaudir del seu barri en un ambient festiu i fer comunitat, i per una altra banda, doncs, obrir-nos a la resta de la ciutat i que puguin venir, doncs, a celebrar des de sardanes, paelles populars, botifarrades, esport al carrer, exposicions, cinema... I com va ser tradicional, aquest any l'acte gastronòmic de la festa al voltant del mercat va ser la botifarrada. Però l'inici de la festa major va ser amb un gran tret de sortida amb l'exposició a càrrec de Francesc Bailón Trueba, una exposició fotogràfica i una xerrada per la presentació del llibre Els poetes de l'Àrtic. Totes les entitats d'aquest barri s'han posat d'acord, han fet moltíssima feina per fer una programació fantàstica un any més. Avui tot just estem assistint, doncs, al primer acte, que és la presentació d'aquesta exposició fantàstica sobre l'Àrtic, sobre la vida dels esquimals. Bueno, jo crec que és un punt de partida molt bo, molt interessant, i que en el fons ens està explicant com serà tota la programació d'aquestes festes. L'acte cultural de Francesc Bailón Trueba va ser realitzat al Centre Cívic Pere Pruna, punt de trobada habitual del districte per gaudir d'una bona programació cultural. Amb l'assistència de més de 50 persones, es va crear una conferència i un diàleg per conèixer les aventures i formes de vida de l'Àrtic. Aquest any, la Festa Major de les Tres Torres es va acomiadar amb un concert de la banda municipal de Barcelona als jardins de la Casa de Sant Felip Neri. Aquest espai ha volgut formar part de la Festa Major del barri per tal de donar a conèixer l'espai i convidar a tots els veïns a participar d'aquest equipament de diàleg interreligiós.